Aquesta primera onada de calor del mes de juny està resultant insuportable. Fa 13 dies que no puja al terrat de casa per raons de caràcter familiar i durant aquest temps els conflictes d'ací i d'allà continuen igual o pitjor que aleshores. Han passat 243 dies des que es va produir la gota freda i la barrancada sobre els pobles de l'Horta o la riuada del Magre a la comarca de la Ribera. I tot continua igual, malgrat les 8 manifestacions viscudes a València perquè el molt deshonorable plegue d'una vegada per totes ell i el seu govern, per indignes i deficients. A altres indrets del planeta les coses s'agreugen, sobretot a Gaza, a Síria, a Ucraïna i a Iran, si més no. Voleu dir que aturarem aquest tarifa universal amb més armes?